Què tal, com esteu? Avui és divendres i avui iniciarem el programa en la secció musical de Fernando García, on recordarem tota una icona, ja ho veureu. I després marxarem a l'Ampolla per gaudir de les jornades gastronòmiques de l'arròs. Una delícia. I com és divendres i el cuerpo lo sabe, acabarem amb música, perquè dissabte s'organitza un concert molt especial a Amposta per posar en valor tot el talent ebrenc, el jove talent ebrenc. Parlarem de locals i tindrem una mostra de la música que es podrà veure dissabte a Amposta. Tot això al districte, jo no m'ho perdria. Vamos, que me quedo, Primer programa de la temporada amb Fernando García, el que saludem després del parèntesi estiuenc. Què tal, com estàs, Fernando? Molt bé, Tere, content de tornar a estar aquí en Tots Batros i tornar a parlar una miqueta de música, no? Bueno, i nosaltres contents també de que segueixis una nova temporada aquí al districte, que t'ho agraïm enormement. En Fernando sempre repassem música, cantants que ens han marcat d'alguna manera, mites, icones. Bueno, en definitiva, també moltes estrelles del Partinando Show, que és el show que ell sempre ha muntat tots els anys per les nostres comarques. Avui Fernando ens porta una bomba i no torno a fer això perquè al final me faré mal. Ho has dit bé, lo de la bomba. Saps per què? Perquè va néixer l'any 43, a mitant de la Guerra Mundial. I així va ser ella tota la seva vida. Vull dir que va ser una persona molt explosiva, una persona estimada per tothom, i una gran cantant, una gran actriu, una gran de tot. Una gran showman. Avui tenim a Rafaela Carrà. Sí, no podíem... Ja vam parlar fa temps d'ella, però, bueno, degut a que es va morir fa no res, el juliol. Una notícia que ens va agafar per sorpresa, perquè ella no va voler que ningú sapigués que estava patint una greu malaltia, no? I en silenci s'ho va anar passant, però la veritat és que a mi me va fer tristor, perquè és una cantant que trobo que tothom li té molt de carinyo, i que agrada a tothom, no? A grans, a petits, a transexuals, sobretot, perquè és una icona també del món LGTBI. Exactament, o sigui, nosaltres, els que hem sigut nascuts a la mateixa dècada més o menys, vam viure tota la vida d'ella, o sigui, des de petits ja, als programes de tele, quan cantava. Jo me recordo que mon pare sempre deia que pareixia filla de Cruyff, perquè se semblaven. Perquè era rosa tenyida, Però ella, a més, de petita, de ben petita, ja ho portava dins, d'estar al món de la faràndula. Bueno, però saps què passa? Que ella tot ho feia bé, perquè a part de cantar sabia ballar molt bé i després com a presentadora de televisió és que tenia molta gràcia. Lo de ballar va ser... vaig pel mig ja del que te volia explicar, va ser perquè li van oferir treballar a un programa col·loqui, i ella va dir que volia 3 minuts per fer ella el que volgués. Encara no havia ballat ni havia cantat, i va ser llavors quan... Ostres... Això va ser la televisió italiana, no? Sí, televisió italiana. Ella, sobretot, va ser a l'espanyola, a la italiana i a Sud-amèrica també, que va tindre molt d'èxit, tant presentant programes com cantant, com sortint a pel·lícules. Molt simpàtica. Per cert, li diem Rafaela Carrà o se'l va canviar? Rafaela Maria Roberta Poloni. Una mica llarg. Poloni. I, bueno, ella va néixer a Bolònia, va morir a Roma, i tota la seva vida, des de ben petita, com t'he dit, la va dedicar al món de l'espectacle, al món de la faràndula. La recordem, sobretot va ser Valerio Lazarov a la dècada dels 70, que la va portar a Espanya per a fer programa de tele, Senyores i Senyores, va ser el primer programa que va fer, però nosaltres també el recordem per allò del Hola Rafaela i més programes que ha fet, Ocho con Rafaela... Bueno, però nosaltres que ja tenim una edat, Fernando, la vam descobrir a Senyores i Senyores, perquè jo recordo que de petita quasi tothom volia ser com Rafaela Carrà i posar-nos aquells leggings que portava ella de colors. Pensa que ella, l'any 70, va ser la primera cantant que va ensenyar el Melic a una televisió pública, la italiana. Imagina que allò està de bisbes així, de papers. Allò era, bueno, va ser, entre cometes, un escàndol, però va ser una de les pros i de les que
anàvem per davant. Bueno, anem a veure-la una mica? Vinga, va. Com es mou i com canta? Quina cançó? A veure, la primera podíem, ja que ja la de la festa estava molt ficada, doncs bueno, la de fiesta pegaria molt. Pues Fiesta en Rafael Acarrà, que ja és divertimento puro. Desde esta noche cambiará mi vida, desde esta noche, no quiero ser ya más la abandonada, no quiero serlo, no quiero serlo. Cuántas lágrimas he derramado, cuántos besos he desperdiciado. Él decía que era culpa mía, que anulaba yo su libertad. Yo le dije, si no estás tú, ¿qué voy a hacer si no estás tú? Y he sabido que es peligroso decir siempre la verdad. Sí, un día te has sentido enamorada, no digas que le quieres, callado. Yo le dije, si no estás tú, ¿qué voy a hacer si no estás tú? Y he sabido que es peligroso decir siempre la verdad. Por eso aquí tengo yo esta fiesta, pero sin ti. Fiesta, qué fantástica, fantástica esta fiesta. Qué fantástica, fantástica esta fiesta. Esta fiesta con amigos y sin ti. Però això és un mite i una icona. I jo penso que tothom sap totes les cançons de Rafael Acarrà. Només te sonen els estribillos, almenys mos les sabem totes. És que va tindre moltes cançons. Ella va fer 24 àlbums de cançons durant la seva carrera com a cantant. Però les cançons, a veure, aquestes tres que hem escollit possiblement són tres de les més famoses, però que tu dius, sonar una cançó de Rafaela, les coneixes, la de Caliente, Caliente, tenia moltes més rumores, o sigui, moltes cançons que tothom se'n recorda de Rafaela. I no te penses que les lletres també són trencadores per a l'època, perquè pensem que ella, quan ella va sorgir, per exemple, a Espanya encara estàvem en una època de molta repressió i sortia ella ensenyant el melic i si analitzes les lletres de les cançons va ser en certa manera molt trencadora també, va ser un escàndol. Anava molt per davant i a més era una persona que ho diu al seu caràcter, era una persona de caràcter fort, una dona forta, molt independent i declarada comunista i feminista, o sigui, des d'un principi, per això sempre va tindre detractors, no per la manera perquè les cançons, a veure, a tothom agradaven, eren unes cançons que a l'estiu sempre triomfaven, arribaven al número 1, però després estava la censura que allí li pegaven en la mà plana. Sí, n'ha fet de mal la censura. Bueno, tenim la cançó Fiesta, ella és una festa, és un divertimento, perquè ella és tot positivisme, no? I dona així com molt bon rotllo la Rafaela Acarrà. De balades no en té, a que no? Jo no n'en conec. Sí, però no era el seu estil, no era el seu estil ja. Però alguna n'hi té, els àlbums no tan conegudes, però hem estat revisant i hem estat mirant i aquella tampoc pegaven aquestes, vull dir, eren en italià, sobretot eren en italià. I és divendres i volem una miqueta de marxeta, Fernando. Quina cançó més ens recordem? A mi m'agrada molt aquesta, m'agrada molt la de 5-3, la de 5-3, 5-3. 4-5, na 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 na. Antonio, ponla, que si no llueve. Y ven que necesito acariciar tu piel. ¿Dónde andarás mientras mi cuerpo te desea ya? 5-3, 4-5-6. Marco y marco, no hay nadie, no puedo más. La soledad en esta noche es mala compañera. Mi pecho quiere... És que no vaig parar. Amb Rafaela Acarrà no es pot parar. Quin bon rotllo que dona. Escolta'm, ella va triomfar amb aquest estil italo, no?, que es diu italo disco,
a Itàlia, a Espanya la bomba, però va anar més enllà d'aquí, és coneguda. Ella, a banda de triomfar en les cançons als països que tu dius, a tota Europa, als Estats Units... Als Estats Units també va anar? Sí, ella va anar l'any 65, però va anar a fer carrera com a actriu. I la seva primera pel·lícula va ser l'any 1965, una pel·lícula que es deia Bon Ryan Express, i actuava juntament amb Frank Sinatra, en Trevor Howard, o sigui que eren tot actors de primera fila. L'únic que va estar un temps allà i no acabava de... No es va adaptar. I se'n va tornar. No es va adaptar. La pasta... Mira que allí a Itàlia m'hi ha de barris italians, però tot el que és... No és que s'enyorés, però va tornar i... No es va adaptar, hi ha molta gent que no s'adapta a la indústria del cinema nord-americà, perquè bellesa no li falta, perquè la xica era molt guapa. Sí. Un tipasso, no? Sí. I a més talent, que és el més important, no? Per a triomfar també. Rafaela, t'ho volia dir, era un apunt que tenia també, ella se fica el nom de Rafaela Carrà, Rafaela ja era ella per nom, però també pel pintor arquitecte renaixentista, per Rafael. I lo de Carrà ho trau del pintor Carlo Carrà, un pintor italià. D'aquí el nom d'ella, el nom de Rafaela Carrà. Un nom superartístic. I a veure, i és una que ja poden passar anys i anys i anys i les seves cançons continuaran sentint-se a totes les festes. A les festes que tu muntes al Partinando, hi ha un apartat, o podríem dir un espai dedicat a Rafaela Carrà, que et surt una noia que crec que li diuen Ona, que ho fa fantàsticament de Rafaela Carrà, no? I el ballet que l'acompanya. Tenim uns grans professionals de la gent del ball i una de les parts és les 3 cançons que hem sentit. Hi ha un mix... L'altra és la que vindrà, la que deixem pel final, són les 3 cançons que interpreta Ona en playback, però fan els mateixos moviments que ara veiem al vídeo de les cançons. Ella quan actuava amb el ballet Zoom, aquell ballet famós de la televisió, en Giorgio Aresu. Giorgio Aresu, exactament. Que competien de melena, ella, Rafaela Carrà i el Giorgio Aresu. Ho fem grans, Quan recordes coses malament, Sí, la nostàlgia. Nosaltres tenim un espai aquí, aquesta temporada continuarà aquí al districte, que és Remember TV, en David Benito, i recordem moltes coses de la televisió. Doncs ja, Fernando, ja no ens queda molt de temps. En quina cançó final acomiadem la secció? La que tenim que escoltar al final és l'estrella d'ella que agrada als partinandos, la de Hay que venir al sur. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Déu-n'hi-do, la lletra, si l'escoltes. No, és la cançó de les cervicals. És la que menegen tothom. Jo una vegada veient Rafaela Carrà em vaig fer mal, Per favor, tocaran en collarín. No som Rafaela, no volguéssim ser el que no som, no? Doncs moltes gràcies, Fernando. Fins d'aquí a la propera secció, que tingués un bon cap de setmana. I nosaltres ens quedem en Rafaela Carrà i... Hay que venir al sur. Para hacer el amor. Això diu Fernando i la Rafaela. Fins ara. Por si acaso se acabe el mundo, todo el quien puede aprovechar. Corazón de vagabundo, voy buscando mi libertad. He viajado por la tierra y me he dado cuenta de que donde no hay odio ni guerra, el amor se convierte en rey. Tuve muchas experiencias y he llegado a la conclusión que perdida la inocencia, en el sur se pasa mejor. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Venir al sur. Lo importante es que lo hagas con quien quieras tú. Y si te deja, no lo pienses más. Búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. L'arròs és símbol de fertilitat, de fecunditat i de prosperitat, però això ja sabeu que es llança als nuvis quan es casen. I l'arròs és el protagonista de les jornades gastronòmiques de l'Ampolla. Imagineu-vos, tots els productes que dona l'Ampolla combinat en l'arròs del Delta. No us ho imagineu? Tranquils, que tenim a l'alcalde de l'Ampolla
per a que ens faci 100 cèntims. I també tenim a la senyora Márquez, que és del restaurant del Mar del Flamingo, que també ens explicarà tots els menús que hi presenten. A que no està mal, I més en aquesta hora que potser ja teniu una mica de gana. Què tal, alcalde? Com estem? Molt bé, moltes gràcies per haver-me invitat. Moltes gràcies. Bueno, i arriba una nova edició de les jornades gastronòmiques a l'Ampolla de l'Arròs, tot un clàssic, no? Sí, el que passa que aquest any no podem fer encara el que és la festa de la cega com a tal, no? Que fem una mostra de com se treballa l'arròs un cop segat, no? De trillar-lo, batre les gotes, ventar-lo fins que s'ensaca, que llavors això portava una degustació d'arrossos, no? Els diferents restaurants fent tots els tipus de diferents arrossos que fan a l'ampolla i la gent podia degustar-ho. Això aquest any també encara amb la pandèmia no hem pogut fer aquesta festa com a tal perquè juntant tanta gent i haver de menjar i sense mascareta ho hem deixat aparcat. Però sí que fem aquestes jornades gastronòmiques que duraran fins al 10 d'octubre i la gent podrà gaudir als restaurants d'aquests menús. Bueno, és que l'Ampolla té una gran oferta gastronòmica. La veritat que sí. Deu estar ben orgullosos, no? Sí, estem molt contents en els restaurants tal com estan funcionant i l'oferta que estan. Cada vegada estan innovant més, estan incorporant nous tipus de plats, noves formes d'elaborar-los i la veritat és que hem notat molta milloria els darrers, potser 10 o 15 anys. Sí que ho hem treballat moltíssim, no? Des de la festa de l'Ostra, comencem ja que portem 30 anys al mes de maig fins a la festa de la Sega i la veritat és que estem molt contents de com està treballant la restauració i el que ha evolucionat. Per ser aquest estiu a l'Ampolla, com ha anat? Molt bé, la veritat que estem molt contents, molt satisfets, un turisme molt de proximitat, un turisme de la comarca i també de Barcelona i les seves rodalies i també molt de turisme francès. Hem pogut veure alguna del turisme alemany i holandès, en menys quantitat, però sobretot el turisme francès, que és aquest turisme fidel també que ens visita molt i la veritat és que estem molt contents i molt satisfets de com ha anat l'estiu. No hem tingut pràcticament incidències, ha sigut un estiu molt tranquil en el sentit de problemes, però en quant a públic estem molt contents i molt satisfets. Bueno, que bé, no? I tant, perquè després d'aquest parèntesi la pandèmia i de l'any passat, que va ser horrorós... Sí, l'any passat va ser bastant fluixet, potser se van treballar 15 o 20 dies al mig perquè va ser quan va fer el baixón de la pandèmia, però va tornar a ressorgir i la veritat és que aquest estiu sí que hem treballat en moltes millors condicions que l'any passat i estem molt contents i molt satisfets. Molts són els restaurants que s'han sumat a aquestes jornades de l'arròs? Sí, com l'any passat més o menys, estem parlant sempre entre 11, 13, 14 i aquest any són 13 restaurants i estem molt contents perquè hi ha un restaurant nou també que participa, que serà l'únic aquest any i la veritat que molt bé, molt satisfets. Amb tot tipus de preus, no?, per a totes les butxaques. Sí, va des dels 30 euros fins als 45 euros, cada un pot elegir en funció de l'oferta del menú, en funció del seu contingut, de la seva qualitat, de la seva presentació o dels seus ingredients o dels plats tal com estan elaborats, doncs cada un llavors elegeix i també si ja coneix una mica el restaurant que ja són clients, doncs ja saben on d'anar a poder fer aquestes jornades. Des de luego, és que l'Ampolla és un bon referent per anar a menjar. Què tal, Sílvia? Hola, encantada. Del restaurant del Mar, del Flamingo. Perquè molta gent va a l'Ampolla només a dinar o a sopar, no? Sí, la veritat és que estem molt contents que gent molt de comarca venen molt a l'Ampolla. Ja passat l'estiu, que està clar que ve molta gent també al turisme i tot això, però també està este turista que ve de zones pròximes com Tortosa, Amposta o altres llocs que venen només a menjar un dissabte o un diumenge en la família i estem molt contents perquè és un lloc, l'Ampolla, referent en gastronomia i la gent ve per anar a això. És que s'està molt a gust. Escolta'm una cosa, i el que més demana la gent és arròs? Sí. La veritat és que acompanya el que és, tant sigui en parella com en famílies, això acompanya molt fer-se un bon arròs, no? Vindre la família i degustar un bon arròs. I tots els restaurants, si no quasi tots a l'Ampolla, la nostra referència són els arrossos, no? La varietat d'arrossos i cada restaurant ho fa a la seva manera. Sílvia Márquez és la propietària del restaurant del Mar, del Flamingo, i ella ve en representació de tot el col·lectiu de restaurants que hi participen en les jornades gastronòmiques de l'Ampolla. Al Flamingo, al teu restaurant, quin és el menú que oferiu en aquestes jornades? Nosaltres fem un menú de 3 entrants i acabem en l'arròs i un postre. Nosaltres hem ficat, per exemple, arròs tant als entrants, hem ficat un cruixent d'arròs verd, un llagostí de cruixent d'arròs verd, després també posem l'arròs de pop i rap que agrada molt als nostres clients, estan molt contents, ho hem posat aquest estiu i estan molt contents, i llavors acabem en un postre, que el meu germà és pastisser, i acabem en un postre d'arròs en llet, que penso que està molt interessant. Perquè és que l'arròs és molt agraït a la cuina, no? Se pot cuinar de mil maneres. I tant, per exemple, aquest any no, però l'any passat vam tindre, per exemple, una croqueta d'arròs, o sigui que arròs nostre, o sigui, intentem també des de les cuines, tenint un producte tan de qualitat al nostre territori, a l'Ampolla,
és el que anem fent, no? Per exemple, un altre aperitiu és anxova de quilòmetre zero, un formatge també d'una empresa de Camarres. Intentem una mica fer això, no? Del producte de proximitat i del nostre poble, traslladar-ho als plats. I a més de gaudir de l'arròs, tots els menús dels restaurants van acompanyats dels vins de denominació d'origen de la Terra Alta, fent territori, no? I tant, sempre fent territori és la nostra aposta i la veritat també l'Ajuntament també en això ens ajuda a poder fer aquestes coses i sempre hem apostat per territori. Bueno, és una molt bona idea este cap de setmana de visitar l'Ampolla i gaudir de les jornades gastronòmiques de l'arròs, però alcalde, tinc entès que em penso que el dia 25 també fan alguna de motos a l'Ampolla. Sí, aquest dissabte fem el Campionat de Catalunya de motos aquàtiques, que ja fa uns 15 anys que estem fent, i un cop més aquest any celebrem aquest campionat de motos aquàtiques. I s'estrena una pel·lícula, m'han dit. Sí, el Mario Pons, un cineasta de l'Ampolla, que ja ha fet molts de curtmetratges i documentals, estrena a l'Espill, i la veritat que estem molt contents i molt satisfets de que el món de la cultura, que estava molt petit, que poguéssim estrenar a l'Ampolla aquesta pel·lícula i que al mateix temps sigui un ampollero qui l'estrena, per tant, molt contents i molt satisfets. Alcalde, a vostè com li agrada l'arròs? L'arròs m'agrada molt al punt, no m'agrada gens passat, està molt al punt. Duret, li agrada el duret? Efectivament, sí. Bueno, això hi ha varietats, no? Sí, això va a gusto, sí, està clar. Hi ha diverses varietats, tenim bomba, marisma, carneroli, o sigui, arròs extra. La veritat és que molts de restaurants tenim diverses varietats als nostres arrossos i depèn del tipus d'arròs que fem, també li posem una varietat. Gràcies a tot el que tenim al Delta i... Que no és poc, eh? Que no és poc, i tant. Alcalde, cuina li agrada? No gens. És millor de sentar-se a taula. Sí, jo soc de sentar-me a taula i això de la cuina és agraït, no està feta per a mi. Sí, soc agraït, sí, sempre tot ho trobo bo, jo estic content del que han fet i som molt agraït, però entrar a la cuina per a mi és molt complicat. Bueno, doncs moltes gràcies, Sílvia Márquez, del Restaurant del Mar del Flamingo, per estar al districte. Alcalde, fins una altra. Molt bé. Ha estat un plaer saludar-lo, que feia molts anys que no ens veiem. Sí, feia anys que no ens veiem. Estem igual per això. Igual, no ens ha passat els anys. Bueno, nosaltres seguim al districte. No marxeu, eh? I tot seguit, David Benito i Quim Domingo, els nostres companys, estan en una persona ben especial, el paralímpic Jacint Oudadi. No hi ha excuses per practicar qualsevol esport i tampoc hi ha excuses per guanyar inclús medalles d'or. Avui tenim l'exemple del tortosí Jacint Oudadi, que ha competit als Jocs Paralímpics de Tòquio amb la prova de 5.000 metres i la categoria T12. Ell és un exemple i avui ens parlarà una mica més de la seva història. Molt bona tarda, Jacint. Molt bona tarda a tots i gràcies per invitar-me per estar un rato aquí amb vosaltres i xerrar i contar-vos l'experiència que he viscut a Tòquio i gràcies. En primer lloc, enhorabona per aquesta medalla d'or, també per part de nosaltres i per part de tot l'equip d'En Joc. Què sent un medallista olímpic quan li pengen aquesta medalla? La veritat és que és espectacular, és molt difícil d'escriure el que sents, si no es viu és molt difícil. La veritat és que jo vaig sentir molta alegria, pensant en els amics que sempre han estat pendents de tu, la família, l'entrenador. La veritat que tot és alegria, però és molt difícil d'explicar el que sents quan te fiquen la medalla al coll i quan sents l'himne nacional sonar, són moments molt espectaculars. Una satisfacció molt gran després també d'uns entrenaments molt durs. Com se prepara un atleta olímpic? La veritat és que els Jocs Paralímpics de Tòquio, com l'any passat no es van celebrar, han sigut quasi 2 anys molt intensos d'entrenament i la veritat que hem arribat molt bé perquè hem tingut temps per a preparar-nos molt bé. Hem planejat molt bé la temporada i pensant en l'objectiu de Tòquio, arribar al màxim possible, hem arribat així i s'ha demostrat el resultat. Suposo que la pandèmia també ha complicat una mica aquests entrenaments. Com ho has fet durant la pandèmia, quan no es podia sortir? Nosaltres, per sort, vam tindre la sort que el Comitè Paralímpic ens va enviar una cinta de córrer a casa i la veritat és que superbé, jo podia anar entrenant a casa, que no és el mateix, però, clar, si t'envien una cinta, no perds del tot i la veritat que vaig mantenir una mica el ritme i després ja vam tindre un any quasi mig per preparar-nos i la veritat és que és superbé. Jacint, coneixem una mica més de la teva història. Vas vindre aquí a Tortosa, a la ciutat de Tortosa, des de molt petit, 6 anys, no? Sí. Com va ser aquest procés d'adaptació aquí? Bueno, jo vaig arribar molt minut, que als 6 anys, 5 anys, que ja no me'n recordo realment tot el camí,
Però bueno, jo quan vaig arribar feia molt d'esport, ja estava relacionat amb el deport, però feia futbol, jugava amb els amics, però mai he practicat atletisme hasta el 2019-2018. Ho feia abans, al 2014, però 3 dies a la setmana, així com a hobby, diguéssim. I durant tot aquest temps també vas deixar l'escola perquè no t'acabava de motivar i vas estar ajudant a la botiga dels teus pares, que la tenim aquí molt a prop d'on som ara. Sí, bueno, estudiar no és el meu, diguéssim. Després vaig anar a França, vaig estar allà 2 anys amb uns pares i quan vaig tornar ajudava aquí a la família i intentava combinar-ho amb l'atletisme i la veritat és que és superbé. Jacint, abans comentaves que vas començar a fer esport una mica com un hobby. Com va ser el canvi de practicar-ho com a hobby a fer-ho de manera professional? Pues que la veritat, se va obrir una oportunitat de poder entrar a la selecció i tot va començar el 2019 a Itàlia, un míting de Grosseto, i allà vaig córrer, me van dir que si feies la mínima per anar a Dubai, estava seleccionat, vaig fer la mínima a Barcelona i tot va començar allí, al Mundial de Dubai de 2019. I una última pregunta, el futur. Quines són les competicions que tens ara per a fer? Bueno, ara és descansar una mica, desconnectar totalment, recuperar, i d'aquí 2 setmanes així tornaré a començar. Realment encara no tenim planejada la temporada, realment no hi ha res previst, però bueno, tenim, diguéssim, l'objectiu número 1 és el Mundial que també es celebrarà al Japó, que és a finals d'agost, i aquest és l'objectiu número 1, però bueno, abans farem algunes competicions per aquí a Espanya i per intentar arribar al màxim possible i millor. Jacint, moltes gràcies i enhorabona de tot el que et ve aquí també i que vagi tot molt bé. Moltes gràcies a vosaltres i ens veiem a la pròxima. I nosaltres, l'equip de Canal 21, seguirem molt pendents de la trajectòria del nostre medallista olímpic Jacint Oudadi. El col·lectiu artístic Locals actuarà este dissabte a Amposta. Una bona proposta per al jovent, que sembla que darrerament no tenen massa opcions. Pues este cap de setmana la cita és a Amposta. Apunteu. I a més el preu és, de rissa. Anem a conèixer tots els detalls amb la regidora de Joventut i Participació Ciutadana de l'Ajuntament d'Amposta, Carla Bonfill, i amb el promotor del concert, amb Jordi Ventura. Aquí els tenim. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Bona nit, bon dia, perquè este programa el passem a tota hora. Benvinguts. Carla, molt bona proposta, no?, lo de Locals, una aventura, podríem dir, que va començar a Tortosa i que ara es trasllada a Amposta. Així és. Des del primer moment, un concert que és molt més que un concert, que està format per joves artistes tots d'aquí al territori i que per a mi no és només l'acte que tu comentaves d'oferir oci, que ara mateix als joves és superimportant, sinó fomentar aquesta cultura entre els joves que han vingut per revolucionar el panorama musical. Ara una frase que agrada molt als polítics, és posar en valor, això ho diu molt, és posar en valor tot el talent ebrenc i jove que hi tenim, no? Posar-ho sobre un escenari. I donar suport al projecte, que no és només l'acte del dia del concert, sinó, com ells diuen també, al final són com una família i allà passen moltes coses detrás de les càmeres, tots aquells assajos, tots aquells conflictes o no, que han d'anar resolent entre ells, i al final és donar suport a aquest col·lectiu, que a més quan lo sents, jo ja els he sentit, t'emocionen i així esperem que passi demà també a Amposta. Locals és una iniciativa que es va iniciar a Tortosa, i jo dic una bogeria perquè suposo que combinar i que quadre tot i organitzar no és fàcil, Jordi, no? Bueno, sí i no. O sigui que jo crec que és una aventura que cada dia va evolucionant perquè se treballa en talent molt jove que està començant i que hi ha molts nivells de professionalització i és una aventura molt bonica. El que passa és que també hi ha una part superorgànica que vam començar no fa ni un any, que vam muntar el primer concert i a dia d'avui ja som més de 30 persones que formem el col·lectiu. Cada vegada que hem de fer un concert ara ja hem de començar a fer una tria que sap greu perquè tu sí, tu no, però intentar donar una coherència també a lo que és la nit per a que tingui sentit per al públic. Però vull dir que és algo que jo mai havia vist, que en un període tan curt de temps hi haguen tants joves en talent i en tantes ganes d'explorar la seva creativitat
és realment fascinant. Fascinant, tu has dit que t'ha costat una mica fer el cartell, no? No per falta d'artistes, Al contrari. sinó per fer la tria. Qui actuarà a Amposta? Esta setmana tenim, demà tenim començarem en Marc Grifoll, que farà una espècie de monòleg molt interessant, és una sorpresa. Després tindrem el que diem la secció Diamants en Brut, que són totes les més joves promeses d'aquí, que és l'Aina, que després mos cantarà una miqueta una cançoneta. Sí, perquè, bueno, ja ho has desvetllat, Jordi, tenia una sorpresa. Jo volia dir cap al final que avui tenim a dos joves que ens venen a cantar, que és la Ina i Casper. Però bueno, ja ho han dit, ja ho ha dit el Jordi, ja ho ha soltat. I està la Mireia, està Fran, després tenim una hora molt xula en Clàudia Chives, que és a Ampostina, que junt en Josep Lanau, fill, han muntat una banda que és impressionant com sonen. Després està la part que diem Urban Locals, que és la part de música més urbana, també molts xavalers que fan rap, trap, reggaeton, el que ells escolten, que és una part potser la part més com autodidacta, gent que realment s'ha tancat a casa i s'ha composat les cançons i es fan les bases i s'ho elaboren. Bueno, doncs suposo que això és fruit de la pandèmia, també ha tingut alguna cosa bona. Sí, i després que jo suposo que és esta nova generació que, en pocs recursos, realment tiren avant i fan les seves cançons i gràcies a l'internet se poden donar a conèixer. I ganes també de transmetre, no? De traure el que porten dins, això també és important per al jovent. Jo crec que potser sí que ara en la pandèmia s'ha creat com una frustració perquè no hi ha moltes plataformes on ells s'hi puguen donar a conèixer, però com a contrapartida a les xarxes socials és, mira, composo i pujo i em dono a conèixer. Llavors també està canviant el panorama este. I per acabar tenim els 43500 Crew, que són un col·lectiu de raperos que ja porten molts anys, que es va iniciar aquí a Tortosa i que ara ja està Càlid, que és de Benicarló, i estan també col·laborant altres membres, que fan un rap potser més pur i també molt interessant. Un bon cartell, eh? Carla, tot això, este concert té lloc a la plaça del Castell d'Amposta. Així mateix. Com funcionarà? Explica'ns. A la plaça de la biblioteca començarà a les 7:30, llavors pots venir o bé perquè ja tingués entrada anticipada o pots comprar, que val un euro, és un preu simbòlic per controlar l'aforament i res més, i si no també es podrà comprar l'entrada allà. Llavors pots venir a les 7 o pots venir durant tota la durada del concert, és a dir, es pot entrar i sortir més o menys fins quan? Des de les 7 fins a les 12. Llavors, com ja hem explicat que hi ha diferents blocs, tu pots venir només a veure un bloc, pots quedar-te tota la nit o entrar i sortir quan vulguis. Hi haurà servei de bar? Hi haurà servei de bar, també de menjar, i bé, tots els serveis necessaris per passar tota la tarda fins a la nit allà. Els serveis i les mesures, perquè no ens oblidem que s'han de complir totes les mesures, no, Carla? Sí, exacte, serà a l'aire lliure, complirem en totes les mesures, estirà tot controlat, està l'aforament també molt controlat, la gent estirà asseguda en les respectives separacions i també hi haurà un apartat en taules per a la gent que vulgui menjar. Ara només es queda una cosa, creuar els dits i que s'aguanta el temps. Sí, segur. Que no plogui. Si no, haurem de posar una espelmita. Si no, començaran a cantar i els núvols s'escamparan. Sí, si anés jo no. Bueno, crec, com has dit abans, avui tindrem un exemple del que pot sorgir demà sobre l'escenari de la plaça del Castell d'Amposta. I ens portes... Sí, he portat una cosa... La raó per la qual ho he triat és perquè Càlid ve més del món urbà i rap i Aina ve més d'un món més de, com ho diríem, pop, soul i tal. I són de pobles diferents, no es coneixien? Són de pobles diferents, ja es coneixien. S'han conegut amb locals. Sí. No, sí, amb locals? Sí, se van conèixer en locals. I llavors tenen una cançó que va escriure Càlid que d'una manera molt accidentada vam dir, per què no proveu de cantar-la junts? I ja ho veureu, jo crec que és molt bonica. Doncs mira, gràcies, Jordi. I això és l'essència de Locals. Clar. Estils diferents, joves de punts diferents que es troben i la màgia passa. Gràcies, Jordi. Quina bona iniciativa. Carla, gràcies per estar amb nosaltres, perquè ara ens quedem amb la música, ja que no tinc ganes d'escoltar-los. Anem a escoltar-los.
No, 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 yo vi un aspirante más, un aspirante más. Yo vi ¿Cómo estás? Yo sigo aquí, igual que antes, sin diamantes, para poder ir por ti. pero te vas dejando París, todo el arte que pintaste en tu muro de Berlín. Si nos comimos, Nos miramos, nos tocamos nos quisimos. y olvidamos el destino. Si no puedo verte ir y ya no hay más, ¿por qué no puedo verte así? No lo sé. No entendí, solo quise caminar en ese suelo de cristal. Con mis dedos tu rostro se volvió interestelar. Solo quise volar, solo quise gritar algo más sincero que un simple te quiero. Si lo sentido era más. Y ahora vuelves, ¿y qué quieres? Yo queriendo hablar contigo, mientras mi cuerpo no cede. Y si te tuve delante no supe qué decir. Al tenerte enfrente me quería ir, Salir del pasado que tocó evadir. pa' vivir un presente sin ti ya no hay más. Porque no puedo verte así, no lo sé, no entendí. No quiero tener que superarte, mirar hacia adelante, sabiendo que diste fin a un aspirante. Intento pulirte el diamante, Pero que por un par de quilates dijo se la vi. has hagut a la vora del llit pensant en tu. Pensant en tu, Ja no importa que sigui de nit si ja estic perdut. jo em vaig perdre, Ara compleixo promeses, però sense tu. però sense tu. Si ja me n'he adonat de que estic fotut. No em donaré per vençut, segueixo com un titellaire, llançant la mirada amunt, mentre el meu cos s'enlaira, que ara no em podran detindre. Em sento com un invencible, creient el vidat sense creure mentides, a punt de caure. No, no. No, això és una meravella. Qui l'ha composat, esta cançó? Jo. La lletra, te Sí, felicito. sí, gràcies. És preciosa. Bueno, sentimental a tope. Ainuki i Cali, dos artistes que actuaran dissabte a Locals, a Amposta. Ells, juntament amb 15 més, talent ebrenc. Això no es pot perdre, eh? No us ho Quin perdreu. final més bonic del programa. Fins dissabte. Merci. Moltes gràcies. Gràcies per venir al programa. Bueno, a disfrutar del cap de setmana, que ja sabeu que només tenim una vida, i és esta. Xaleu de valent.